Comença la temporada i els que venen a treballar, sobretot de cambrers, troben feina amb facilitat però no un lloc per viure-hi. N'hi ha que fa mesos que en cerquen. En mi caso personal, desde enero vía internet, intentándolo y hemos conseguido a duras penas encontrar uno. Aún no está cerrado y bueno, en principio decían que sí, luego ya era para nivel para quien viene de vacaciones, o sea, graves problemas para el personal. La demanda és tan gran que hi ha gent que, tot i tenir ja una feina, ha hagut d'anar a treballar a una altra urbanització, on sí que ha aconseguit un apartament per a la temporada. Hay gente que ha venido aquí, tenía trabajo, pero no tenía donde quedarse a dormir. Y al final hay trabajo allí, pues se van donde encuentran. Tenim dos apartaments i m'ha vingut molta gent de Manolo i el de Templans. El boom del lloguer vacacional i la preferència d'alguns propietaris per llogar per dies o setmanes han fet que el mercat de Vallès. En aquesta agència només tenen 4 immobles per llogar. Mails, telefonades, venen aquí a l'oficina demanant gent de fora que ha de venir i veuen que clar que està arribant el dia que han de començar feina de temporada i no troben propietats on està. Ara comença la temporada a Menorca i de moment hi ha més demanda de lloguer que pisos o apartaments buits. L'opció per a molts és compartir o llogar una habitació.